Bé, bon dia. Bon dia, quasi ja tirant cap a migdia, que ja fa una estona que sou aquí vosaltres. Bon dia, Pau. Bon dia. A mi em van demanar que fes unes quantes preguntes al Pau, però sí que a l'inici em van dir parla una mica d'un tema, ojo, que és l'amenaça lingüística que representen els moviments d'extrema dreta i com els moviments d'extrema dreta i el feixisme poden suposar o s'encaminen cap a una minorització de les llengües, que és una cosa que a Catalunya i als països catalans en general en sabem bastant des de ja fa molts anys i segles. Llavors, per ser breu, sí que, per dir-ho així resumidament, és obvi que bàsicament la base de qualsevol moviment feixista és acabar amb la diversitat, perquè al final tu el que vols és tenir una certa unificació de les persones, de les cultures, de les llengües, que et permeti tenir el poder i reproduir-lo. Llavors, aquests moviments feixistes el que fan és crear uns discursos aparentment agermanadors. I aquí nosaltres tenim una frase que l'hem sentit molt, que és en espanyol para que los entendamos todos, no? És aquesta idea de fem servir només una única llengua perquè llavors ens entendrem entre tots. Hi ha hagut al llarg de la història moviments que han propugnat la idea de fer servir tots una única llengua perquè llavors el món serà més bonic i més just. I jo sempre que algú em diu en espanyol para que nos entendamos todos, em fa molta gràcia perquè em sembla una fal·làcia. Difícilment al món hi podria existir un únic idioma i crec que tenim molts exemples a la vora i la nostra pròpia llengua és un exemple, és a dir, quan tots a les nostres terres parlaven o intentaven parlar llatí, al final aquesta llengua es va acabar convertint en català, en castellà, en italià, en francès. És a dir, les llengües per si soles, les persones per si soles som inevitablement diverses i per tant arreu on existim hi haurà diversitat i les llengües fins i tot si s'acabés imposant una llengua n'acabarien existint moltíssimes. L'altre dia llegia una entrevista a un traductor que tradueix a la Irene Solà a l'holandès i ell explicava, clar, la Irene Solà, que parla del Montseny, fa servir moltes paraules de la terra i com es trenca la terra, no? Esvoranc, esquerda, no ho sé, paraules d'aquest estil. I deia, jo a Holanda, que no tenim tantes muntanyes, doncs realment no tinc aquesta diversitat lingüística. Llavors és inevitable que si existim en el món, cosa que fem, i som diversos, cosa que és inevitable, sempre existirà la diversitat lingüística, ho vulguem o no ho vulguem. Això és una idea que, òbviament, els moviments nacionalistes feixistes no poden acceptar i que realment és per mi inevitable i una mostra d'aquesta essència de la involuntarietat de la nostra diversitat com a éssers humans. Llavors, clar, què passa? Que nosaltres que vivim a Catalunya, jo que penso, això que us acabo de dir, que és que no existeix la idea d'una única llengua, seria extremadament difícil d'aconseguir i inevitable. El que penso és, doncs, si jo defenso pel meu quilòmetre zero, començo defensant el que és la meva llengua, en el fons el que estic fent no és defensar una idea única d'existir com a catalana, sinó que el que estic fent és defensar la diversitat lingüística del món. I a partir d'aquí, i amb aquesta idea general de com nosaltres, quan defensem el que ens és més proper, en el fons el que estem fent és defensar una idea de món diversa, rica i variada, i no imperialista, diguem, és quan arribem a parlar amb el Pau Emili, amb el motiu pel qual ell està avui aquí, que és el projecte o sí, la iniciativa del Correllengua Agermanat. Pau, m'agradaria que ens expliquessis, jo ara he parlat molt amb extracte genèric mundialment, però a casa nostra hi ha aquest moviment, que és el Correllengua Agermanat. Què és això? Bé, el Correllengua és una iniciativa que va sorgir a Mallorca el 95 i se va fer allà fins al 2013, que després per motius polítics del moment se va interrompre i el 2022 se va recuperar. És vera que el 95 quan va néixer després hi havia entitats, tant en el Principat com en el País Valencià, que varen adoptar la paraula correllengua i el format que va anar derivant en un format més estàtic, de fer correllengua, se van convertir en actes concrets i tal. I després a Mallorca el 2022 se va recuperar, el 2024 se va fer el primer correllengua a totes les Illes Balears, que no s'havia fet mai, i com que se va veure que funcionava i que és una cosa que
van dir si ha funcionat a llocs on sociopolíticament són molt complicats com a Eivissa o Formentera, llocs on no s'ha fet mai, podria funcionar a tots els països catalans. I d'aquí va sortir un poc l'idea de fer el Correllengua Germanat i se va anar parlant en totes les entitats que al final han acabat participant per fer-ho possible. I això ha tingut lloc, o sigui, a Barcelona, jo és que just vaig sortir al carrer i vaig veure la gent corrent i dic, mira, és el Correllengua, fa un mes o així, no? Fa molt poquet. Vàrem començar dia 9 d'abril a Prada i vàrem acabar dia 5 de maig a l'Alguer. Sí. I com ha anat? Quina valoració feu de... Molt positiva, la veritat. Vàrem estar fent números i tenim una estimació de participació de 180.000 persones, 30.000 corredors, vàrem fer 1.500 quilòmetres, 80 actes culturals diferents d'arreu dels països catalans i la veritat és que estem molt, molt contents. Com va funcionar la coordinació entre aquests diferents territoris de parla catalana? Suposo que és un dels reptes principals, no? Sí. Clar, avui en dia en tot el tema de la presencialitat, de poder fer reunions en línia és molt més senzill, però clar, això és una iniciativa que primer volíem que sortís de manera propositiva perquè els catalanoparlants han de respondre a totes les agressions lingüístiques, però també estem un poc cansats d'haver d'anar sempre a remolc de lo que te fan. No? I per tant van dir, aquest Correllengua no sortirà en contra de res en concret, tot i que òbviament els governs que ara mateix en el País Valencià i a les Illes Balears no estan per defensar temes lingüístics ni temes en general i volíem això que fos de manera propositiva i clar, ens van trobar un grup de 3 o 4 persones que van dir, com ho fem? Pues supos que necessitarem una persona que coordini el País Valencià. Jo en conec un. Aquest. I necessitarem una persona que s'encarregui del tram de la Jonquera fins a Girona. Jo conec una persona de Figueres que potser ho podria fer. I vam anar conformant un grup que al final han acabat sent milers de persones, perquè a cada municipi hi havia 10 o 15 organitzadors i la coordinació està molt complicada. Ens reuníem cada setmana una hora concreta al País Valencià, una hora concreta al Principat i Illes i Catalunya Nord i després anàvem fent reunions conjuntes, sobretot de tema comunicació, que sí que havia d'haver una persona de cada territori com a mínim i ha estat un repte, un organigrama molt complicat, però al final ha sortit bé i les darreres setmanes sí que vàrem voler fer una reunió amb tothom, no? Perquè quan organitzes aquestes coses i sobretot també crec que la cosa més guapa que té el Correllengua és que la gent es pas de la flama pel seu municipi el més important del món, perquè és el teu municipi. I clar, també ha estat un aprenentatge per nosaltres, perquè potser estàvem organitzant un acte de rebuda de 15.000 persones en el País Valencià i un encarregat de municipi te telefonava molt preocupat perquè l'escenari que li havien posat en el seu poble feia 10 metres i ell en volia un de 12 i l'Ajuntament no li feia cas. I clar, i en aquell moment penses, no, és que també és important, vull dir, aquesta gent ha de poder gaudir el Correllengua en condicions, no? I ha estat un aprenentatge molt xulo de conèixer tot el territori, però conèixer-lo de veres, cada problema que hi havia a cada lloc i després també una mirada molt global. I aquest tipus de gent que s'hi ha implicat, quin perfil tenien i quina edat també? Perquè també he vist bastanta gent jove implicada al Correllengua. Sí, és a dir, organitzadors del municipi n'hi havia totes les edats, del grup motor que ens reunien cada setmana i això, la persona més gran tenia 35-36 anys. Per tant, sí, era tot gent jove, sobretot els que han duit la comunicació de 20, 21, 22 anys, i la veritat és que ha funcionat molt bé, també perquè teníem aquesta visió de poder apel·lar a totes, entendre el llenguatge, sobretot a les xarxes socials i com havien de comunicar les coses i crec que al final ha funcionat bé. I quin és el discurs que teniu vosaltres respecte a la llengua, per exemple, amb la unitat de la llengua o així? Què volíeu transmetre? Quines idees volíeu transmetre respecte a la llengua? Bé, jo crec que gràcies al Correllengua, hem vist mitjans que no havien dit mai la paraula Països Catalans i l'han començat a dir.
des de fa un parell de setmanes. Crec que això és important, vulguis donar-li la connotació política o simplement cultural que vulguis, però és important dir-ho. I després, clar, nosaltres en aquell moment ho vam veure molt clar, perquè tu van començar a Prada, anaves baixant cap a baix i anaves veient que els accents anaven canviant molt a poc, no? Poble a poble, anava a petites variacions, però, clar, no ho notes. O sigui, no és que vas de Barcelona i després vas a Elx, que notaries el canvi de dialecte, però com que nosaltres anàvem baixant, anàvem dient, sí, bueno, és que en realitat és una progressió lingüística i això ho van tenir molt clar des del principi que volíem passar per tots els països catalans. És vera que per temes logístics, Andorra i la Franja era molt complicat de passar-hi i ja se farà si se torna a repetir Escorrallengo, però això sí que ho tenia molt clar i va sortir d'una manera molt natural. O sigui, en el moment que tens organitzadors de tots els països catalans, després el tema lingüístic és el primer i el motiu pel qual van fer Escorrallengo. És preciós realment poder estar tots junts en la nostra diversitat lingüística i coincidir en un projecte com aquest. Ja m'han fet el gest que t'haig de fer l'última pregunta, però vull que sigui una pregunta cap al futur, és a dir, crida'ns, saps? Digue'ns què necessites de nosaltres, quins reptes teniu, necessiteu gent, teniu previst tornar-ho a fer... Quin és el futur? Bé, ens reunim tots els organitzadors, tota la gent que ha estat implicada el darrer cap de setmana de juny a Mallorca, un cap de setmana, per veure què farem a partir d'ara. Encara no ho hem decidit, però nosaltres el que ha estat més complicat, que a la vegada també ha estat un avantatge, és que tothom era voluntari i ningú era professional. Per tant, això ens ha ajudat, diguéssim, a engrescar altra gent a un nivell de discurs, però també físicament i mentalment ha estat molt esgotant per les persones que hi érem, perquè ens faltava gent, sempre falta gent. Per tant, si se torna a repetir ja ho direm i estarem encantats de tothom que vulgui participar. Perfecte, doncs moltes gràcies i enhorabona per la iniciativa. Moltes gràcies.